és la pedrera. Tot ve a resultes d'un treball que estem fent sobre la història de tots els masos de Sant Joan les Fonts. Aquest treball és per fer un llibre, aquest llibre es presentarà al desembre, i es tractava de tots els masos que hi ha d'aquí a Sant Joan, tant els que actualment estan encara en peus, com buscar els que varen baixar pels famosos terratrèmols del 1427-28. Què vol dir? Això ens obligava a buscar les runes amb poca alçada, runes de dos pams com a molt, i inclús runes d'un pam. Jo vaig venir aquí quan en Manel Soler va dir, mira, l'Ajuntament ho ha netejat, aquí al cim, estem a cim d'una talaia de columnes basàltiques, i pràcticament no s'hi podia transitar, hi havia tot ple d'arços, era impossible venir. I ell em va dir que l'Ajuntament ho havien netejat. Dic, bueno, doncs ara que s'hi pot anar, jo aniré a veure si trobo restes, indicis de qui s'obre, ja que forma una talaia molt guapa, si hi havia hagut un mas de l'època mitjaval, no? Vaig venir aquí, vaig estar estudiant les parets que se troben aquí, jo hi havia set de petit que havia pintat quadros des d'aquesta zona mirant el que és el Molifondo i l'església, i de seguida vaig contemplar que les parets no eren de masos, el que típicament en diguem de parets de masos o parets de feixes. A partir d'aquí vaig començar a veure i intuir unes parets de formes rares, parets circulars, parets com a espècie de talaies, pedres apilonades, circunferències planes a terra molt ben posades de pedres, i vaig començar a veure que això no podria ser de que el pagès aquí ho pogués cultivar. Hem de comptar que aquí a prou feines hi ha terra, és molt pedregós, al ser cim d'una colada basàltica podria haver un pam o dos pams de terra, de seguida trobaríem la penya. A més, aquesta terra que hi ha aquí sobre està barrejada amb molta pedra, però comptant que, per exemple, un pagès volgués treure les pedres del camp, les buida o l'estira al marge del camp, però no fa com una espècie de talaies. I això va ser el que em va sospitar, que aquí podria haver-hi alguna cosa diferent del que s'entén com a parets de marge o parets de separacions de camps. I vaig començar, com que llavors no hi havia herba, que ho havien netejat l'Ajuntament, vaig començar a guaitar per les vores, i vaig estar 8 dies enters, des del matí fins al vespre, guaitant, ajupint, mirant els marges, i vaig començar a trobar ceràmica. Ceràmica molt fina, de color taronja, i aquesta ceràmica vaig veure que era molt antiga. Jo vaig pensar, podria ser d'una època ibèrica, ja que les parets me sembla que podrien ser ibèriques, perquè jo havia vist el poblat ibèric de Finestres, la de Sa Palomera, i hi havia, al meu entendre, una similitud. Però jo aquesta ceràmica que vaig recollir en 8 dies, no sabia contundentment si era d'una època molt antiga o recent. Després, en aquell moment, hi havia uns arqueòlegs que restauraven el monestir d'aquí a Sant Joan, i jo me vaig apropar allà, acompanyat d'en Manel, i li varen preguntar si ens podien certificar doncs aquesta ceràmica. Jo li vaig dir que els meus coneixements són molt limitats, a veure si vosaltres me podeu veure aquesta ceràmica. Ells, tots dos, de si quan la van veure, diuen, oi, encertadíssim, aquesta ceràmica és ibèrica. Van dir, on te l'has trobat? Dic, aquí a Sant Joan. I em van dir, impossible, aquí a Sant Joan no hi ha un assentament. Dic, no, l'he trobat aquí a Sant Joan. Diu, doncs això és una descoberta, dic, perquè no costa enlloc. Dic, bueno, dic, jo ara donaré part a l'Ajuntament i ho mirarem a veure què es fa. I ells varen dir, diu, mira, degut a la quantitat que has trobat, això és un assentament. Què vol dir? Un assentament, que aquí hi havia hagut una espècie de poblat. Dic, perquè si haguessis trobat només dos trossos petits, podria ser un íber que passava aquí, se li cau la gerreta, se li trenca i ja està. Però l'haver-hi tanta quantitat i en una zona així àmplia, diu, això és un assentament. Que passa que no se sap de què queda d'aquest assentament, d'aquest poblat. A partir de la verificació d'aquests arqueòlegs, jo vaig donar part a l'Ajuntament, amb l'alcalde, Joan Espona, i ell va donar part a Patrimoni. Patrimoni varen venir aquí amb la seva delegada, la Montserrat Mataró, varen inspeccionar el lloc i bé, i van dir que, bueno, que ja constatava d'aquell lloc s'hi havia trobat aquesta ceràmica. Clar, aquesta ceràmica indica el poblat. Hem de comptar que aquí sobre hi havia una antiga pedrera, a aquest costat del marge nostre esquerre. Aquí s'ha menjat un tros. El que no sabem és aquest tros que s'ha menjat, si ha afectat l'assentament o només una part o no. Hem de comptar que aquí sobre més o menys fa una hectàrea. No sabem
què queda d'aquest assentament. No sabem què queda aquest poblat. Hi ha unes pedres que semblen unes atalaies, hi ha unes pedres corbades que semblen unes separacions. Després tot això, per saber-ho de segur, què queda, de quina manera queda i què es fa, aquí, a partir d'aquí, òbviament, hi ha de ser els serveis d'arqueologia, escarbar això sota la tutela de patrimoni i tot això. Jo tot el que vaig trobar és trobat, lògicament, en superfície. Vosaltres sou testimonis, només de caminar hem trobat un tros petit de ceràmica. Tot és en superfície. Dic ara, per saber de segur l'abast d'aquest assentament, hi ha de ser els serveis de patrimoni. Hem de comptar que estem sobre una talaia molt important. Per un costat hi ha el riu Fluvià, per l'altre costat hi ha la riera de Bianya, i s'ajunta ben passat aquesta gran talaia. Són uns parets de més o menys uns 25 metres. El que conqueria aquest lloc era com una fortalesa a l'edat mitjana, com pitjor que tenia un castell, no? Era inexpugnable, no? A més, tenien aigua a l'Ojo, el riu Fluvià i la riera de Bianya mai s'han assecat, tot i que ells conreaven els camps i tenien ramaderia, doncs també caçaven, tenien caça aquí sota mateix, com els animals anaven a veure aigua, i després l'únic punt d'accés d'aquí dalt, a menys que no sigui per les parets de 25 metres, que era impossible, era la banda oest, que és el meu darrere. El meu darrere era l'únic punt de pujar aquí. Què vol dir? Que aquí era un lloc defensiu al 100%. Ficant 3 o 4 persones aquí, a aquell punt pràcticament no podien pujar atacs entre ells, així. Era un lloc defensiu al 100%. La gran quantitat de terreny aquí sobre d'una hectàrea, com he dit, els permetia un poblat gran, els podia permetre tenir-hi agricultura, tenir-hi ramaderia, un desenvolupament bastant important. Ara, aquests moments, tenim la part, home, no potser és la important, però sí molt important, que és que no se sabia aquell lloc que hi havia, ara se sap, doncs gràcies a aquesta ceràmica, que aquí hi havia un assentament, doncs, iber. Ara què falta? Doncs l'Ajuntament el que ha fet és procedir a la seva senyalització, hi ha dos rètols que ho indiquen, és un lloc turístic, és un lloc que es pot venir amb una accessibilitat perfecta, mainada, amb gent gran, inclús si l'Ajuntament volgués, se pot fer venir amb un trenet d'aquells, vull dir, és un lloc molt, molt turístic. Senyalitzat, ja ho està. I ara, a partir d'aquí, és l'altra part, que és el futur d'aquí. Doncs ja són els serveis d'arqueologia, els serveis de patrimoni, que han de marcar els directrius a veure com s'escarba, de quina manera, suposo que s'escarbarà per sectors. Tot de cop és molt difícil, el que passa que, esclar, també hem de comptar que el temps que ens toca viure ara, en època de crisi econòmicament parlant, escarbar aquest poblat, no sé si això es farà aviat, si s'haurà d'esperar un temps, això ja és depèn de l'estat econòmic, de les institucions i tot això, si més no ara ja està senyalitzat, sabem que hi ha aquest lloc estratègic, sabem que hi ha aquest assentament amb aquesta ceràmica i, bueno, esperar que, ojalà, es pugui fer el més aviat possible i puguem saber l'abast d'aquest assentament, què queda, quina part queda, si està gaire afectat, si queda una part important i què constava, doncs, aquest assentament. Ara són moltes preguntes, trobat el lloc, ara les altres preguntes no es poden, lògicament, contestar fins a que hi hagin aquestes excavacions pertinents amb els serveis d'arqueologia. Ojalà, i jo espero i espero que, en siguent tan, un espai tan gran, tot i que hi va haver aquesta antiga pedrera que es va ser explotat el segle passat, doncs encara quedin restes d'aquest poblat, que no se'ns hagin menjat la part més important del poblat, sinó que quedi una part poc important, no? Que és la part afectada no toqués amb el poblat. Òbviament, quan hi havia aquesta pedrera, no se sabia que aquí dalt que hi havia això. Ara se sap i ara, esclar, tot i siguent un espai protegit, un espai natural protegit, ara, des que s'ha trobat això, encara és doblement protegit, que la gent que venen aquí, doncs, que sàpiguin que hi ha aquest punt d'interès, que jo crec que no només és interès per al municipi de Sant Joan les Fonts, sinó que augmenta el patrimoni de Sant Joan, òbviament, però també de la Garrotxa i de tota la província de Girona, no? Un assentament o ceràmica ibèrica trobada en un punt, que vol dir un assentament
temporal o fixa, i a veure si podem constatar amb les expedicions, excavacions, que encara queda una part important o la totalitat d'aquest poblat, home, és un goig perquè augmentem el patrimoni, doncs, històric de casa nostra. Ara aquestes preguntes, lògicament, de moment no tenen resposta, esperem que en un futur no gaire llunyà puguem respondre ja totes aquestes preguntes, a veure el què i com està tot això.